La promesa d'en Kenichi a la Yumeko. Corre, passa-me-la! No podràs prendre-me-la! Toca a mi! No, jo! Ahir van venir a casa uns parents amb un cosinet de 8 mesos més graciós. Segur que tu també eres molt graciosa quan vas néixer. Saps una cosa, Yumeko? Els meus pares diuen que quan era menut quasi no tenia cabells i que semblava un vell. De veritat? Perdona, és que m'he imaginat un Kenichi menut i sense cabells i m'ha fet riure. Esclar. Yumeko, explica'm com eres de menuda. De debò? No sé si dir-t'ho, Kenichi. Veuràs, és un secret i no vull que ho sàpiga ningú. No et preocupis, Yumeko, et guardaré el secret, no ho diré a ningú, t'ho prometo. De veritat? De veritat. Segur, m'ho promets? Sí? Ditet, ho hem promès. Si m'enganyes, te'n passaràs 1000 agulles. Molt bé, i ara explica'm com eres de menuda, Yumeko. És un secret, eh? Sí, un secret. T'ho dic. Saps què? Quan vaig néixer tenia el melic molt sortit. Oh, quina vergonya! Que tenies el melic sortit? Oh, ja és l'hora. No ho diguis, d'acord? M'ho has promès, Kenichi. Oh, Yumeko, estigues tranquil·la, no li diré a ningú, de veritat. Aquesta paret tenia orelles i ho ha sentit tot. La Yumeko, quan era menuda, tenia el melic sortit. Ara ja sé el seu gran secret. I al cap d'una estona... Yumeko, espera! Hola! Eh? Ostres, quina sorpresa que he tingut! M'han dit una cosa! Però de què parles, Kamomaki? M'han dit que quan vas néixer tenies el melic sortit. És veritat? Què? El melic sortit? De veritat? Això m'ho acaba d'explicar certa persona. Oi que sí, Kenichi? Tu! Jo no he sigut, et juro que jo no ho he dit, Yumeko! Era un secret, m'ho vas prometre. No et vull veure mai més. Ostres, com pot ser? Jo no he dit a ningú el seu secret. Escolta, Tori, digue'm què podria fer perquè la Yumeko sàpiga que jo no ho he dit a ningú. No sé pas com fer-m'ho perquè s'ho crec. Telefona-li. És impossible, no es posarà ni al telèfon. No pensis així, ho has de solucionar de la manera més fàcil. Pots telefonar-li tu, Tori? Això no estaria bé. Escolta, calma't, vols? Mira, si tu no ets qui ha revelat el seu secret, has d'estar tranquil. Si li expliques la veritat, estic segur que ho entendrà. Bé, d'acord. Jo... Quantes vegades vols que t'ho digui, Ets un mentider, Kenichi. Escolta'm, Yumeko, jo no he sigut, de veritat. No entenc per què ho ha fet. Ell sabia que això del teu melic era un secret entre vosaltres dos i m'ho ha explicat a mi tranquil·lament. Això que m'ha fet no li perdonaré mai. Si no pots parlar-hi per telèfon, per què no vas a veure-la personalment? Jo crec que seria la millor solució. No voldrà parlar amb mi. No siguis tan pessimista. No deus pas voler que aquest assumpte quedi com un malentès i que la Yumeko segueixi pensant malament de tu per sempre, oi? Ho has de fer si ets un home civilitzat. Sí, té raó. I ja hi vaig jo. Hola, sóc en Kenichi, que hi ha la Yumeko, he de parlar amb ella, és molt important. Em sap greu, Kenichi, però la Yumeko diu que no vol veure ningú. S'està tot el dia tancada a l'habitació. Pots tornar un altre dia? Ai, mare meva, és impossible. Però ara ja no em puc rendir. Yumeko! Escolta'm! Escolta'm, sisplau, jo no he sigut. És en Kenichi. No m'agraden els nois tan pesats. Ai, jo no li he dit el teu secret a ningú. Creu-me, No li facis per cas, que favor, faci el que és vulgui. veritat. Ai, no em mouré d'aquí fins que no s'ho cregui. Yumeko, creu-me, no ho he dit a ningú, t'ho prometo. No penso anar-me'n d'aquí fins que m'escoltis. Vinga, ho fas molt bé, Kenichi, ara et veig ben convençut. No es pot escriure d'aquesta manera. És veritat. Què passa? No em puc moure. Tècnica d'immobilització amb poder òptic. És la Tori. Si no fos amb la Yumeko, desfaria aquest truc ninja tan empipador. En Kamomaki no pot fer servir cap truc ninja perquè la Yumeko descobriria que és un ninja i no vol que ho sàpiga. Truc ninja de moure titelles. Yumeko, fes el favor d'escoltar-me, jo no ho he dit a ningú. Però què et passa, Kamomaki?
Maki. No res. Ensenya'm què has escrit, vols? No! Va, deixa-m'ho. Ai, Yumeco, jo no n'he dit res, de debò. Ai, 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 ai. Escolta, jo sóc el culpable d'haver espiat la conversa entre en Kenichi i la Yumeko i d'haver revelat a tothom el secret. En Kenichi no ha fet res, és innocent. Però què diu aquí? Veuràs, és que jo... Yumeco, escolta'm, jo no t'he enganyat, de veritat. Has sigut tu! Em sap molt de greu, Yumeko, jo no volia... No m'ho puc creure, has sigut tu! Perdona! Yumeco! Kenichi, em pensava que... Sí, em creus? Em sap greu, em dol molt no haver-te cregut. Ara ja sé que no has sigut tu, Kenichi. Visca, que bé, visca! Per fi m'ha cregut! Saps què? M'alegro que estiguis tan content, Kenichi. En Kenichi es pensa que ella ha convençut la Yumeco pels crits que ha fet. Això tant se val, Ginzu. De totes maneres, en Kenichi ha complert la promesa entre ell i la Yumeko. Aquesta és la veritat.